Soc el Pep Tort, Josep Tort, i m'han convidat a parlar-vos de les accions necessàries per a la recuperació de l'estructura cultural. Una mica reflexionar sobre tot això que estem passant aquesta tardor de 2020 i veure què farem després de que passi la pandèmia i què farem amb la cultura. Reflexionar sobre la cultura és un tema que a molts ens porta a donar-hi toms i toms i toms, a ser una preocupació o a ser una ocupació fins i tot. Però, esclar, la cultura és tan gran, tan diversa, a vegades tan inabastable, tan difícil de definir en una definició que ens agradi a tots i que la trobem tots completa, que es fa complicat trobar-li receptes. Com que la cultura és tantes coses, com que la cultura som nosaltres, tenir receptes fàcils és gairebé impossible. Per tant, el que hem fet una mica a partir de la vostra proposta és posar aquests pensaments una mica en ordre perquè puguem estirar el fil. I n'estirem el fil una mica a partir del que ens ha passat. La pandèmia ha posat en evidència, com abans la crisi econòmica, molts dels problemes del teixit cultural, molts dels problemes de les entitats i molts dels problemes de les persones que es dediquen a la cultura. Recuperar l'estructura cultural demana, per tant, saber on som i haver detectat aquests problemes. Ja ho diu el proverbi, que conèixer el mal és tenir bona part de la solució. I el mal que patim ve de fa dies. Hi ha un moment de la història recent, per tant la que puc compartir, la que he viscut, en què la cultura, tal com l'havíem après o tal com ens l'havien ensenyat, ha anat perdent prestigi social. Ha anat perdent un lloc una mica reverenciat, si voleu, una certa distància, però una mica el respecte que a molts ens feia anar-nos introduint en els elements culturals, en els coneixements, en les vivències, en les experiències culturals. I ara tot això s'ha anat diluint i una mica penso que s'ha anat desprestigiant. Hi va haver aquell moment de la bombolla, aquells 80s i 90s, d'economia creixent, de diner ràpid, fins al 2000, d'aquesta manera de fer, que va semblar que tota la cultura havia de ser espectacle. Fins i tot aquella més reduïda, més íntima. I el culte a l'èxit fàcil i al diner ràpid que es donava amb totes les altres coses també va afectar la cultura, fins al punt de que això suposava un menyspreu a les humanitats quan eren una mica caricaturitzades com una dèria de les rates de biblioteca, de les gent estranya que s'amaga als arxius, dels enderiats de no sé què, del pintor aquell histriònic que fa quatre coses i de la venda escandalosa d'altres pintures que eren titllades de fàcils, de lletges, de poc valuoses o d'engany directament. Fins i tot la concentració que demanava la música contemporània i el bon fer dels músics, encara que fossin els de carrer, es van mercantilitzar fins al punt de que tornava a ser una altra vegada saber si havies estat a la llista d'èxits o no. I aquest era el barem. Per tant, hi ha un desprestigi de l'esforç i una manera de menystenir tot allò que ens ha fet com a bagatge cultural, que al final és el que trobem a faltar i el que acumulem al llarg de la vida per definir-nos com som
individualment i col·lectivament. El mateix passava amb el patrimoni. El patrimoni es va convertir en un aparador i l'èxit era el nombre de visitants. A veure quanta gent havia entrat al museu, quanta gent havia visitat un monument, encara que fos una visita ràpida, encara que fos per fer-hi un event d'aquests de certa categoria o per fer-hi una activitat que no tingués res a veure amb aquell patrimoni. La qüestió era sumar, afegir números i fer aquesta comptabilitat sense pensar en la qualitat, sinó només en la quantitat. Aquesta banalització és una mica com si comparéssim el fast food amb la gastronomia. És evident que ens podem alimentar amb menjars ràpids i fets en sèrie. I el fast food funciona i a vegades és una solució que et ve de pas i l'aprofites. I és un menú internacional reconegut arreu. Per tant, mira, però això no s'ha de confondre amb la gastronomia on hi ha els productes de cada terra, de cada moment de l'any, de cada territori, la manera de tractar-los, la manera de treballar els seus gustos, com s'han combinat al llarg del temps, com han estat les descobertes, les mecàniques de les cuines. Doncs bé, tota aquesta cuina s'ha banalitzat també com una excentricitat, que és una mica el que ens ha passat amb l'alta cultura. L'òpera gairebé és una excentricitat que o bé es deixa per aquells senyors mudats com d'abans, o bé és una cosa que, encara que la paguem tots, al final és per uns pocs. I cada vegada que s'ha volgut obrir, ens trobem amb versions retallades, amb Reader's Digest, amb aquelles persones que des de llocs decisoris diuen si és que clar, una òpera de 4 hores no funciona, no pot funcionar, no la podem fer a la tele, no la podem vendre, no ens vindrà la gent, els hem d'oferir una altra versió. Per tant, menystenir aquella obra que necessita 4 hores, que evidentment no la consumirem cada dia, que potser no ens agradarà, però que és allà i no tenim per què menystenir-la, per què desprestigiar-la. Aquesta banalització, que era una mica aquest entorn del diner fàcil, però sobretot el de triomfar ràpidament, va en contra de la cultura tradicional, va en contra de la cultura solidària, va en contra de descobrir en la cultura allò que ens fa més humans, allò que ens fa més importants pels altres i allò de més important que trobem en nosaltres i el que podem oferir. Per tant, ja hi teníem aquesta situació de fa anys que ha anat minant una mica l'activitat cultural o si més no la manera que hem tingut d'entendre-la durant molt temps. Què més ens ha passat? Ens ha passat una altra cosa bastant lletja, i és que el món econòmic i l'administració, el món administratiu, ha exigit a la gent de la cultura que es professionalitzessin. I això és evident que té una part no només positiva, sinó necessària. És a dir, hi ha una part de les activitats i de les experiències culturals que necessiten que qui les gestioni i fins i tot qui les faci, qui les porti a terme, tingui una millor preparació. Pugui, i sobretot pugui, viure d'això. Professionalitzar-se vol dir ser menys amateur, per tant, aconseguir viure d'aquesta activitat i guanyar-s'hi la vida més o menys dignament. Però també s'ha confós professionalitzar-se amb fer les coses d'una determinada manera. I aquí és on s'han barrejat altres temes. El tema, per exemple, del control del diner públic ha fet força mal, no perquè no s'hagi de controlar, hi estaríem tots d'acord, però també estem d'acord amb que les grans estafes, el gran forat
de la corrupció se'n va amb les empreses, no se'n va amb els pobres treballadors de la cultura, per si un dia fan una cosa i no saben trobar la factura correcta o el justificant adequat. El control del diner públic ha exigit que totes les entitats, siguin quines siguin, es fiscalitzin d'una manera sospitosa. Un club esportiu, un petit ateneu, una associació cultural han d'anar a Hisenda, han de presentar els llibres, encara que no hagin de pagar cap impost, encara que no tinguin gent contractada, encara que no moguin diners. I quan això ho fa gent que voluntariosament ho ha fet durant anys, com a la majoria d'associacions del nostre país, posant-hi dels seus diners, del seu temps i del seu esforç, és una contradicció molt bèstia que la interlocució que tens moltes vegades amb l'administració hagi de passar aquests filtres com de sospita, com de garantir que fer això, que ho fas perquè vols, no és un afany de lucre. Al costat hi ha una necessitat de fer servir noves eines. I això tant passa a l'administració, i en parlo perquè sabeu que hi treballo, com passa també amb els agents culturals, que també ho he estat i que també en soc, o m'hi puc considerar. Passa als dos costats. Molt bé, ens hem d'informatitzar, ens hem de digitalitzar, hem d'utilitzar les noves eines com aquesta mateixa que estic utilitzant ara. Sí, però això és una exigència que ha d'anar acompanyada d'uns aprenentatges que no es poden demanar d'un dia per l'altre, igual que no es pot demanar d'un dia per l'altre, que ens professionalitzem en determinats aspectes, no es pot demanar d'un dia per l'altre que ens fiscalitzem econòmicament la nostra manera de funcionar. I tot això a moltes entitats els ha caigut com una càrrega a vegades excessiva o a vegades poc mesurada per la seva activitat o per la seva capacitat de resposta. La crisi va afegir un ensurt de manera que s'havia de salvar el sistema. No s'havia de salvar l'economia de tothom, s'havia de salvar l'economia que aguantava el sistema i així va ser que es van salvar els bancs i no es van salvar altres coses. Les retallades van ser molt cruels amb el món de la cultura perquè, posats a considerar que la cultura era espectacle, que no requeria esforç, que en molts casos era un divertiment afegit, la prioritat era treure allò que és superflu. I això que ja va passar a la crisi aquesta de fa uns quants anys, que encara cueja una mica, ens torna a passar. Considerar que moltes activitats i actuacions i experiències de la cultura són innecessàries, no són prioritàries, no ens fan falta i per tant en podem prescindir perquè tenim altres necessitats més urgents. Tot això ja ho teníem, tot això ja ens estava afectant i tot això s'ha posat en evidència ara a partir de la pandèmia. Per tant, aquest prestigi social de la cultura, aquesta pressió econòmica, aquesta priorització que ens deixa una mica fora de lloc, són les coses que haurem de resoldre. La pandèmia hi afegeix un desconcert que és el que ens ha passat a tots, de com reaccionem a una cosa així, a una pesta moderna, com reaccionem i per què la cultura s'ha sentit també tan afectada i tan agredida. Clar, perquè hi ha hagut una aturada de l'oci i aquí hauríem de fer un dia, un altre dia en parlem llargament amb moltes persones, sobre aquest concepte. El lleure, l'oci, el temps lliure, fonamentalment el destinem a la reunió social. Oci moltes vegades és cultura, o és l'espai on fem cultura
a banda de la que forma part de la nostra manera de ser. És on aprenem cultura, on ens cultivem, anant a l'arrel de la paraula. Però oci no és el mateix que cultura. L'oci pot ser l'esport, l'oci pot ser dormir. I a vegades l'oci és una contracultura. És més, s'han venut uns models d'oci, i això ens preocupa especialment de cara al jovent, que són desconnectar. Desconnectes amb un rave, amb una nit de discoteca, que el repte és acabar caient alcoholitzat o acabar caient, perdent la consciència d'alguna manera a través d'aquests inputs tan bèsties de so, de llum, d'alcohol o d'altres coses. Com si aquesta fos l'oferta d'oci més important, que no és massa diferent dels hooligans que a la nit de futbol acaben tots pixant-se a la cantonada del pub o de la cerveseria de totes les 1.000 cerveses que s'han begut durant el partit, s'esbraven cridant, s'acaben barallant, etc. Aquests models d'oci que a vegades s'han representat a la societat no tenen res a veure amb la cultura. I ara no vull fer una valoració moral ni moralista d'això. Ho dic perquè no confonguem cultura amb oci, com no confonguem cultura amb espectacle, com no confonguem cultura amb aquesta part així, del passar-s'ho bé. És evident que amb la cultura ens ho passem bé. És més, molts dels grans moments de la nostra vida han set moments amb cultura, perquè ens ha arribat a fons, ens ha frapat, ens ha quallat, ens ha emocionat, ens ha commogut, i això ho té la cultura. Per tant, no confonguem i juguem una mica a que, per recuperar el prestigi de la cultura, distingim-la d'aquest oci, d'aquest espectacle o d'aquestes hores comercialitzades amb les quals hem de fer activitat. Entre les hores comercialitzades, per exemple, hi ha tota aquesta part que venem enllaunada. I quan els de l'APM diuen la televisió és cultura, doncs sí, és evident, la televisió pot ser cultura, només faltaria, però no tota la televisió és cultura, ni tot és important. Per tant, jo també aniria a recomanar, a vegades, amb tot l'humor que vulgueu, aquesta distinció. Per tant, entre les solucions que buscàvem amb aquestes reflexions, entre les accions necessàries per a la recuperació, una és aquesta, és anar-nos preguntant què és cultura i què no ho és, i anar donant-li valor al que és cultura i no barrejant-ho amb allò que a vegades és anticultural o contracultural. I no ho dic com si és com un altre corrent cultural, ho dic com una agressió al que tots entenem per cultura i al que hauria de ser que la cultura arribés a tots. Hi ha un factor que hem vist molt clar amb la pandèmia, que és la generositat. I la gent de la cultura, la gent que fa cultura, la gent que té cultura i com que la té la pot oferir, són generosos. Heu vist que la primera reacció al tancament de l'oci ha estat oferir la creació a les xarxes, llançar-la al vent, que tothom la pugui agafar, que tothom la pugui escoltar. S'ha vist més música, més dansa, bastant teatre, totes les exposicions i tots els museus que semblaven llocs sagrats que havies de demanar permís per veure una foto i ara han penjat totes les obres en obert a les xarxes. La cultura ha estat extremadament generosa. Però altra vegada hem de distingir la generositat de qui té cultura i la fa, de la caritat malentesa, la gratuïtat, perquè això no és gratuït, això té uns esforços i uns costos al darrere, i no ho hem de confondre tampoc amb la precarietat. Però encara menys
hem de substituir o hem de confondre això com a consum cultural. És allò que dèiem del fast food o de la gastronomia. Visitar un museu en línia a l'ordinador durant 10 minuts no és visitar un museu. Passejar per un monument amb una càmera que es mou per dins durant un quart d'hora remenant el ratolí de l'ordinador o la pantalla tàctil no és passejar per un monument. I per tant, hem de començar a valorar què ens ofereixen aquests mitjans, què de bo tenen aquests mitjans, per enriquir encara més la nostra experiència en relació amb un monument, en relació amb un museu, en relació a la música. Però no serà mai el mateix escoltar una cançó en directe veient l'intèrpret allà al davant, traient la seva veu d'això, o compartir aquella tensió d'un concert quan estàs botant al mig d'una colla de gent i disfrutant d'aquell ritme que et va entrant, aquella història col·lectiva entre els artistes i tu, i molt menys quan et commou un teatre ben fet o una dansa, sigui per les paraules, siguin pels gestos. Això a la pantalla, al mòbil, a la tablet, a la tele, no és el mateix. L'altre efecte greu de la pandèmia ha estat la distància social. I aquí som molts els que hem dit fa molts dies que el terme és molt desafortunat, perquè la distància social, que hi és i molta, és la que hi ha entre els diferents grups de la societat. Es pot dir distància física, es pot dir distància de seguretat mèdica, o es pot dir distància sanitària, si voleu. No sé, podem trobar noms, Però distància social, no. Perquè crear distància social és anar contra la cultura, precisament. I en la part bona dels confinaments hem de trobar el punt bo, aquestes solucions que dèiem, el punt bo d'aquest distanciament. La necessitat de no estar amb els altres ens porta a dues valoracions que són molt importants i espero que serveixi d'alguna cosa la reflexió que he fet, perquè penso que val la pena de pensar-hi. En tot cas, us convido a pensar-hi i a millorar tot això que ara intentaré explicar. L'aturada de la relació social ens ha portat dues conseqüències. Una, valorar la cultura de la intimitat, la cultura d'un mateix. Aquelles coses que fas tu per tu, que moltes vegades les fas perquè vols i que són part del teu bagatge, del teu aprenentatge vital, de la teva cultura, en el sentit més ampli, de la teva identitat, perquè sabeu que en bona part definim la cultura com a identitat, també en lo personal com en lo col·lectiu. I hem descobert alguns en aquestes situacions, i potser en aquest hivern, aquesta tardor que som, o l'hivern que ens farà confinar, esperem que no gaire, hem descobert moments en què cal valorar la intimitat com un factor que ajuda a treballar, a estar, a aprendre, a tenir experiències, a disfrutar de la cultura, a fer-nos més cultes. No és un culte a la individualitat, no és la recepta per un mateix, ara que no puc estar amb els altres, me faig la meua, no. No és el culte a la solitud, hi ha gent que està molt bé sola, hi ha gent que pateix molt estant sola, i tots necessitem de tots necessitem de l'altre, dels altres. Però en la part bona del confinament descobrim que hi ha en la intimitat un factor que ajuda moltíssim a la cultura, que ajuda potser
a la reflexió, seria el primer que ens ve al cap, però també a moltes altres coses, a pràctiques que a vegades no fem, a agafar un pinzell si no en tenim costum, a escoltar més, a llegir més. Llegir aquest acte de passejar per altres mons des de la intimitat és molt, molt important. Però a la vegada, l'altre factor que volia destacar i que ens surt d'aquesta solució, d'aquesta part bona del confinament, és com valorem la relació social. Com valorem que el fet cultural és un fet social. I si no és un fet social, difícilment pot ser un fet cultural pròsper, pot ser un fet cultural acabat. Per tant, ens adonem que finalment, amb més o menys qualitat, amb més o menys encert, amb més o menys dificultats que se'ns han anat posant, amb menys valoració que la que voldríem, amb menys prestigi social del que ens mereixem moltes vegades, la gent de la cultura hem de renovar la valoració del fet social i ens hem d'adonar de la qualitat d'això. Tornem una mica a lo d'abans. No fem festa perquè sí. La festa és un acte cultural. Si totes les festes són acabar amb un banquet i posar la música forta, anem amb aquell oci tan monetaritzat, tan poc valuós, aquella oferta tan mínima i tan tonta. No? La festa és moltes coses, per tant la festa no pot perdre aquells elements de la tradició que sempre es poden revisar, que sempre es poden millorar, que sempre hi podem incorporar coses, però no podem perdre el fil. Si fem una festa i és una festa tradicional, la fem perquè vol dir moltes coses i perquè és una trobada social amb una determinada gent. I ara, quan vindran una part de l'any on les festes tradicionals són d'una gran intensitat social i familiar, ho tornarem a reflexionar. Hem de pensar i adonar-nos que al final, si fem cultura, és perquè expressem la nostra humanitat, expressem les qualitats de les persones humanes fent cultura, fent allò que ens diferencia com a persones humanes. I per tant, si no les fem en relació amb els altres, no tenen valor. Fins i tot allò que deia del valor de la cultura de la intimitat, ho fem perquè ens preparem més bé pel nostre bagatge i perquè descobrim altres mons i altres persones, encara que ho descobrim sols. Però també necessitarem compartir-ho. Per tant, és el moment de repensar amb aquestes solucions tan difícils que no tenim, amb aquestes receptes que seran complicades d'establir, hem de pensar en canviar els formats. Hem d'intentar que la retrobada social després de la pandèmia en els actes culturals traspassi una mica els límits que ens havíem posat o els que estàvem acostumats. Hem d'ajudar a traspassar els gèneres. És allò de pensar els homes i les dones i els que no es consideren ni homes ni dones en aquest sentit, tot plegat. Hem de pensar en les edats. Hi ha actes culturals que han de ser pensats de nou per barrejar les generacions. Perquè si no estem encasellats amb els escolars, els joves, els adults i la gent gran. I fem coses especialitzades, sí, però hi ha moltes coses, com la festa tradicional, com molts actes culturals, com l'alta cultura i la cultura més popular de totes, que necessiten de la participació de tots, perquè és en aquestes activitats culturals quan les generacions traven la seva relació. I ara que les famílies no són tan grans com abans i no tenim tantes ocasions de fer aquesta barreja l'hem de promoure. Per tant, hem de promoure traspassar una mica els paràmetres i els límits de com celebràvem els actes. Hem de traspassar els límits d'espai. Hauríem de treballar ocupant l'espai públic amb la cultura.
ocupant l'espai de tots amb els actes culturals, sortint del nostre local, tant que ens ha costat a la majoria d'entitats tenir local propi, i anar un dia al local de l'altre, i que l'altre vingui al nostre local, perquè nosaltres ens fem un món a la nostra entitat, a la nostra petita associació, a la nostra especificitat, que necessita de tant en tant barrejar-se. I seria molt bo recuperar aquest teixit cultural que també és de la societat, quan no ens imposi la pandèmia, aquesta distància. Seria bo fer aquestes actuacions transversals que al final són les que millor garantiran la nostra supervivència. Reivindiquem, doncs, els valors de la cultura i anem a demanar, a més, que la reivindicació vagi ajudada. No necessitem més regularitzacions dels fets culturals. Les lleis que es facin a favor de la cultura han de ser per protegir-la i per protegir els professionals i per protegir els amateurs i per protegir les associacions. No és per controlar-les, no és per controlar què fa un professional, i molt menys per censurar-lo, que també se'n podria parlar. Necessitem regularitzar, però sobretot protegir. Hem de demanar suport a la gestió. Ens han dit que hem de gestionar això i això i això, que ho hem de fer així, així, així. Ens han omplert de compromisos, de paperasses i de números. Qui ens està demanant això ens hauria de posar els mitjans i els aprenentatges. Els funcionaris, jo dic com a pròpia experiència, hauríem de ser els primers de saber fer aquests papers i explicar i fer-los nosaltres, si cal, a les entitats i a les associacions i als professionals, fent que aquest circuit sigui còmode i fàcil i que la nostra feina d'intermediaris sigui molt més útil del que ha estat a vegades, que s'ha tornat feina de controladors, a desgrat de molts de nosaltres. S'han d'estudiar els mecanismes de relleu de les entitats. Aquesta transversalitat d'edats, aquests actes també transversals entre altres entitats, associacions i pràctiques culturals, la incorporació de nouvinguts i d'altres perspectives de gent. Hem de mirar que hi hagi relleu. I si no surt del propi teixit, procurar que hi hagi factors de les lleis i dels suports públics que facilitin aquests relleus, que no carreguin encara sobre la responsabilitat dels que porten una associació tot el bagatge d'aquella associació, perquè es faci tan difícil de traspassar-la. Hem de buscar exempcions, hem de lliurar-nos de càrregues i hem de valorar que la cultura és salut, que la cultura és educació i que la cultura és essencial, com s'ha dit, però no només de títol. L'hem de posar al mig dels interessos, de l'acció pública i molt més al nostre país. El nostre país, vull dir Catalunya, vull dir Països Catalans si cal, és encara més escandalós que si ens definim per la nostra cultura, no per les nostres sangs i no només per la nostra història, sinó per la nostra llengua, que és cultura, per la nostra manera de veure el món i per tot el bagatge cultural que hem anat heretant i que hem anat treballant, si nosaltres no hi posem més esforç fins i tot que els nostres països veïns, ho tenim magre. Per tant, hauríem de treballar aquests aspectes i començar-ne a ser conscients, començar a fer aquest tomb de que després de la pandèmia ens haurem de trobar més valents, més forts, a partir dels valors que nosaltres mateixos hem descobert, que ara se'ns estaven perdent i que la pandèmia ha evidenciat. Finalment, el que diu l'article 27 de la Declaració de Drets Humans, que és molt senzilla, i és dels últims, l'article 27, però té molts anys i encara
ens l'hauríem de creure. La Declaració Universal dels Drets Humans diu que totes les persones tenen dret a prendre part lliurement de la vida cultural de la comunitat, a gaudir de les arts i a participar en el progrés científic i els beneficis que en resulten. Espero que la pandèmia ens hagi servit per adonar-nos d'alguna cosa bona i les solucions, que ja les teníem i que són la resposta a les agressions que fa anys que hem sentit, a vegades de nosaltres mateixos i a vegades d'aquesta manera de fer que se'ns emporta el temps sense pensar-hi, al final ens resulti això, una cosa positiva. Jo el que sí us vull agrair és que, havent hagut de preparar això i amb la franquesa i amb la sinceritat que us ho estic dient ara aquí amb un enregistrament, us vull agrair que m'hagueu ajudat a reflexionar, a plantejar-me-ho i sense ser massa, no voldria haver semblat massa queixós ni massa pessimista, al final. No trobava el mot, però és aquest. Penso que la reflexió ens va bé i per això la volia agrair. Moltes gràcies, molta sort, cuideu-vos molt i penseu que els qui tenen cultura i la fan són els que saben trobar el millor de tots nosaltres.